El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Patriots, sóc en Supercat i ja ho tinc tot a punt per votar avui. Quins nervis, no he dormit en tota la nit. M'he despertat ben d'hora, com deia el Pep. Tot a punt per votar. Ara haig d'esperar, són les 8, doncs haig d'esperar a les 9 que obrin els col·legis. M'espero, tinc tot a punt, m'espero. Patriots, quina hora és? Falta una hora perquè tanquin els col·legis! M'he dormit! No pot ser! Patriots, sort que tinc la meva barretina teletransportadora. Som-hi, cap al meu col·legi electoral a votar! Som-hi! Teletransportació! Teletransportació! Patriots! No va! Sempre igual, les coses s'espatllen just quan les necessites. Haurem de recórrer al pla B. No passa res. Ràpid! Patriots, no tinc temps per perdre. Falta molt poc perquè tanqui el col·legi electoral. Com que no em funciona la barretina, tinc la Catmoto. Cap a la Catmoto! Patriots, he arribat al meu col·legi electoral. Ràpid, que tanquen! A votar! Patriots, he arribat a temps. Estan a punt de tancar, però encara hi ha gent. Vaig a votar! Som-hi! Patriots, no sé quina de les dues opcions agafar. Això és molt difícil. Ja ho sé, ho faré amb els ulls tancats. Aquesta. Oh, va bé, va bé. Som-hi, Patriots! Estic a punt de votar. M'estic votant a sobre, Patriots. Ai, quins nervis! Patriots, arriba. Victòria clara d'escons. Em vaig a celebrar-ho. Molt bé, Patriots, hem arribat al 27S, hem votat, ho hem aconseguit i a més hem guanyat. Tenim majoria al Parlament i hem vingut aquí a celebrar-ho a l'acte que ha fet Junts pel Sí. Estic emocionat. Ara comença la feina més dura, que és començar a construir aquest nou estat. Ara toca celebrar-ho. Som-hi, Patriots!
La Duranita! Hem guanyat també! Molt bé, patriots, fins aquí el capítol d'avui. Ressaca electoral. Ara descansar una mica, demà a començar a preparar aquest nou estat. Bé, no sé si seguiré fent més capítols. La meva idea era arribar fins al 27. Hem guanyat, l'objectiu està aconseguit. I bé, doncs ja pensaré què fer a partir d'ara. Gràcies, patriots. Fins la propera. Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.